Vaig entrar al PEN l'any 84, quan publico el primer llibre, al mateix temps que el publica el meu amic, el Jaume Sobirana, i tots dos venim a l'oficina del PEN a donar-nos d'alta com a socis. Però no vaig participar en res especial durant aquells primers anys, entre altres coses perquè em vaig anar a viure a París i no vaig tornar fins l'any 91, i és en aquell moment en què jo estava, en aquell moment estava escrivint una novel·la i vaig veure que es convocava el Congrés de l'any 92, el Congrés Internacional del PEN de Barcelona de l'any 92, la qual cosa va fer que per mi era un regal. Em convidaven a participar a tots els actes literaris del Congrés i vaig venir als diferents actes i vaig veure la Margaret Atwood, els txecs, recordo, un gran debat amb el Tom Stoppard, i estava realment content d'haver participat en aquell congrés internacional i haver descobert el que era el PEN, però el que va passar és que el president del PEN en aquell moment era el Jordi Sarsenedes. Jordi Sarsenedes, professor meu al batxillerat, amic, i immediatament després el Sarsenedes em va dir si em podia pensar entrar a la Junta. Jo ho va dir com era el Sarsenedes, molt prudent, amb molta discreció, però immediatament el va seguir l'Isidor Cònsul, que era una persona molt més incisiva i que perseguia els temes, i l'Isidor em va dir que no només els interessava que entrés a la Junta, sinó que el proper congrés era a Dubrovnik, en plena guerra, estem en plena guerra dels Balcans, estem l'any 93, hi havia hagut bombardejos de Dubrovnik a l'hivern 92-93, i que vaig sentir que no podia dir que no, que realment havia. Per tant, jo entro al PEN per anar al Congrés de Dubrovnik com a delegat del PEN català. I com que era la Junta, llavors em van proposar que assumís la secretaria del comitè que el PEN català estava animant. L'Isidor Cònsul era el president del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics, el comitè que nosaltres com a catalans hem impulsat amb més força a nivell internacional, i vaig entrar com a secretari. I també va ser una història interessant, perquè jo havia estat, per una feina anterior meva, havia participat molt a la Comissió de Drets Humans, el que avui se'n deia del Consell de Drets Humans, però llavors deia la Comissió de Drets Humans de Nacions Unides, i havia estat amb Rigoberta Menchú, amb Jon Sobrino, amb la gent que estaven promovent la Declaració Universal dels Drets dels Pobles Indígenes. I en veure el debat que hi havia a la reunió que vam organitzar a Palma, amb l'Àngel Tarrón, que va organitzar una reunió fantàstica d'aquest comitè petit, d'una vintena de centres, del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics del PEN Internacional, en veure els debats vaig proposar per què no intentem anar cap a una Declaració Universal de Drets Lingüístics, que en aquell moment era purament una idea. I el que va passar és que l'endemà de la reunió va haver una roda de premsa, la vam fer l'Isidor Cònsul i jo, i vam explicar que havíem decidit que el PEN començaria a treballar amb la perspectiva d'una Declaració Universal de Drets Lingüístics. I immediatament va començar, aquí a la nostra oficina a l'Ateneu, vam començar a rebre trucades de telèfon del Centre UNESCO de Catalunya, que li interessava recolzar-ho i que ells tenien els contactes a la UNESCO per tirar-ho endavant, del Ciemen, amb qui vam fer una aliança molt bona amb l'Aureli Jamí i amb l'Oriol Ramon, i jo em vaig trobar en què el que per a mi era una dedicació petita com a membre de la Junta, de sobte es va convertir en una feina a mig temps per organitzar la Conferència Mundial de Drets Lingüístics que vam fer l'any 96. I d'aquesta va ser la meva manera que del 93 al 96 em vaig ficar de ple en la vida del PEN català i del PEN internacional. En el moment en què entro, jo havia estat a Croàcia i a Eslovènia repetidament, i fins i tot va haver-hi una cosa personal, un amic meu, un psiquiatre de Zagreb, molt conscient del que s'acostava, es va suïcidar a la primavera del 93, just al moment en què a mi em proposen anar al Congrés Internacional. I jo estava molt implicat. Escrivia els diaris sobre la guerra i intentava participar en el petit moviment perquè Europa, Espanya,
sortissin de la neutralitat. Això, des de la meva perspectiva, aquesta irresponsabilitat que va fer que durant tota la guerra de Bòsnia vam mantenir una neutralitat que feia que no es podia ni vendre armes als que intentaven defensar la ciutat de Sarajevo. No se'ls podia ni recolzar mínimament perquè ells fessin I llavors vaig participar molt activament en aquesta mobilització per explicar quins eren els motius de la guerra, per explicar què significava l'expansionisme serbi i per això. Realment m'hi vaig ficar en continuïtat amb aquest compromís personal meu amb les víctimes de la guerra, primer a Eslovènia, després a Croàcia, després a Bòsnia. I el que em va passar és que vaig entrar-hi per aquesta raó i immediatament em vaig trobar atrapat per aquest mecanisme apassionant que és la idea de promoure els drets lingüístics a nivell internacional. Llavors vaig començar a fer amics dels centres africans, va començar a sorgir amb molta força la importància de promoure les literatures indígenes a Amèrica. L'any 96 vam tenir aquí a Barcelona el Ngugi wa Thiong'o, per exemple, amb tot el debat sobre les literatures africanes i com promoure que els escriptors africans tornin a les llengües nacionals africanes. Però, per exemple, aquí a Barcelona vaig tenir una conversa, aquestes converses típiques de PEN, en què l'altre apenes parla l'anglès i tu fas el que pots, però hi havia 4 monjos tibetans que havien vingut, perquè els havíem convidat, i que em preguntaven com es podia fer per organitzar un PEN tibetà, donant per descomptat que havia de ser un PEN tibetà a l'exili, perquè el Tibet era impensable, i això va fer, entres en aquest mecanisme en què comences a tenir amics de llocs absolutament inesperats, i això va fer, per exemple, que el PEN català va apadrinar la creació del PEN tibetà a l'exili, fundat a Dharamsala, al nord de l'Índia, on hi ha les institucions tibetanes de l'exili, l'any 2000. Amb el benentès que en tot aquest procés jo vaig anar descobrint, perquè no n'era conscient, la veritat, la força de la tradició del PEN català, la importància que té que durant tot l'exili republicà hi hagués continuïtat. Això que durant 100 anys el PEN català no s'hagi interromput en cap moment és una cosa que té un valor per a mi extraordinari. I que a més el descobreixes encara més quan parles amb els altres. Per exemple, els tibetans els impressionava molt que durant els anys d'exili haguéssim estat presents a tots els congressos, presentant resolucions i fent present la veu internacional dels escriptors catalans perseguits, perquè ells ara ja porten 63 anys d'exili i, per tant, per a ells era molt important el que nosaltres representem. I han vingut, ha estat un dels centres més fidels del Comitè de Traducció i Drets Lingüístics, han vingut repetidament a Barcelona i a Girona i han dit públicament que nosaltres per a ells érem un exemple de com mantenir la continuïtat de la llengua i la literatura malgrat la dictadura que reprimeix brutalment els drets lingüístics del poble. És molt important entendre que el PEN funcionava ben bé com un equip. La Junta del PEN català, en aquells anys 90, era molt activa. Cada setmana dinàvem junts i la presència de l'autoritat moral, literària, del Jordi Cercenades era contínua. L'Isidor Cònsol, que era una màquina de fer projectes i de tirar-los endavant, però hi havia el Joan Randé, que era molt present, el Jaume Sobirana també va entrar a la Junta, hi havia molt potent el comitè d'escriptores, amb la Maria Mercè Marçal i la Mercè Ibars, que van començar, i s'hi va afegir la Montserrat Abelló, i va començar a agafar molta embranzida, i dins d'aquesta junta hi havia el Xavier Renau, que s'encarregava del tema d'escriptors empresonats. I ell era un advocat i feia la feina d'escriure els escriptors que eren a la presó i d'intervenir davant dels governs, escriure cartes a les ambaixades i fer la feina que des de Londres se'ns deia pels 3 o 4 casos que portava el PEN català. I va ser realment molt actiu. I el que ens va passar és que al moment en què en Renau es retira de la Junta, calia reimaginar com faríem el treball amb els escriptors empresonats. La Rosa Igàrtua ho va fer durant una temporada, però va venir aquest moment
Clar, s'ha dit també que hi ha la Junta, que és molt activa en tots aquests fronts, però al mateix temps la nostra presència a nivell internacional també recollia tots aquests fronts. I jo em vaig trobar en què, pel fet d'anar als congressos, em van convidar a anar a les missions que organitzaven els escandinaus. Vaig estar en 2 missions al Perú, amb una missió a Mèxic, i per escriptors empresonats, visitant-los a la presó i després pensant com seguir la campanya, i en el cas del Yehuda Simón Munaro fins i tot vam acollir aquí la seva dona, que va venir a fer campanya pel marit i va ser entrevistada a les televisions i a les ràdios. Hi havia tota aquesta mobilització que feia que quan anàvem als congressos no només ens encarregàvem del nostre comitè, per dir-ho així, el Comitè de Traduccions Lingüístics, que jo en aquell moment, a partir de l'any 96, jo el presidia, sinó que a més participàvem en el Comitè d'Escriptors a la presó. I això va fer que en el moment en què va caldre repensar la manera de treballar des del PEN català en vincle amb el PEN internacional, vam crear aquesta dinàmica nova, que era un equip bastant ampli de persones encarregades de recolzar els escriptors empresonats. Vam trobar la Rafaela Salierno, que va assumir la coordinació de l'equip amb molta eficàcia. Jo en aquell moment era el secretari del PEN català, jo també recolzava la feina, i llavors amb tu, Manel, i amb l'Arnau Pons, l'Adrià Xavarria, la Yael Langela, tot aquest grup de persones, el Jordi Van Campen, vam crear una nova participació del PEN català a nivell internacional. I llavors això va fer que des de l'inici vam ser les reunions per pensar com podíem recolzar l'Anna Politkovskaya, que sabíem que estava amenaçada de mort, perquè ja l'havia detingut l'exèrcit i els serveis secrets, l'FSB, havia fet una simulació d'execució, o sigui, l'havien tret al pati de la caserna i davant d'una metralleta, la metralleta havia disparat, sense tocar-la, però l'havien avisat clarament que corria perill, i llavors amb els escandinaus, el PEN noruec, el PEN suec, el PEN danès, el PEN canadenc, nosaltres vam afegir en aquest grup de centres PEN que participaven molt activament en aquestes campanyes, i per això l'Anna Politkovskaya va venir 3 vegades a Barcelona. Jo era al board, al Consell Internacional del PEN, i vam tenir un problema que havíem de fer el congrés a Macedònia, i 3 mesos abans els macedonis ens van dir que no havien aconseguit tenir prou finançament per tirar-lo endavant, i vam haver d'improvisar un congrés, i ho vam fer a Londres. I llavors, però un congrés bare bones, que en diuen en anglès, vull dir, el congrés més despullat possible. No hi havia res a part de que havíem llogat un hotel on es feien les reunions dels delegats. I en aquest context, gràcies a l'Eugene Scholgen, l'escriptor noruec, que hi tenia molt contacte i que en aquell moment presidia el Comitè d'Escriptors Empresonats a nivell internacional, de sobte va haver un moment en què l'assemblea apareix l'Anna Politkovskaya. I per mi va ser Sí, va aparèixer, no sé si la recordes, anava sempre vestida amb el seu coll alt vermell, va aparèixer i ens ho va explicar, però com 20 minuts, com havia estat a Txetxènia, com havia vist les fosses obertes, com havia vist dins de les fosses dones embarassades, assassinades, com havia vist infants torturats, tortures medievals, amputacions, un nivell de crueltat extrem, i ens va explicar com l'havien detingut, com li havien fet aquesta simulació d'execució, i en aquell moment ella havia sortit de Rússia, traumatitzada, òbviament, pel que havia viscut a Txetxènia, i tenia molt clar que hi tornava. Me'n recordo que els austríacs, el pare austríac, li oferia quedar-se a Viena el temps que convingués, i ella ens va dir a la reunió del petit comitè dels centres que van voler recolzar-la, ens va dir que ella el que volia era tornar i que la seva missió era informar sobre Txetxènia. Era un moment en què ella, a Moscou, a les oficines de Novaya Gazeta, del seu mitjà, hi havia cua de txetxens que des de l'oficina fins al carrer, baixant per tota l'escala, feien cua per
declarar, per testimoniar les atrocitats que havien viscut. I és això que dic, que va ser fulgurant. Ella va fer aquesta presentació de 20 minuts, va sortir per la porta i jo vaig agafar la meva bossa on portava, sempre anava als congressos amb un casset, era fa l'any 2001. I vaig anar ràpidament, li vaig demanar si la podia entrevistar, la vaig entrevistar i vam establir una relació personal. Immediatament em va preguntar, i a tu per què t'interessa Txetxènia? I llavors vaig intentar explicar-li per què els catalans, amb el que hem viscut i amb la nostra història, el que havia passat a Bòsnia o el que estava passant a Txetxènia o el que està passant actualment a Ucraïna, són situacions en les quals, de manera molt empàtica, espontàniament, ens sentim solidaris. I aquest vincle va fer que ja amb tot el grup vam pensar com organitzaríem la campanya i l'any següent, el 2002, la vam convidar a venir a Barcelona el 15 de novembre. Just 15 dies abans que ella vingués a Barcelona, ella havia estat a Moscou intentant fer de mediadora entre el comando txetxè que havia segrestat tot un teatre i l'exèrcit, que al final va acabar entrant, van assassinar centenars d'espectadors i els membres del comando txetxè. I aquest paper com a mediadora havia fet que la seva figura de sobte havia esdevingut una figura molt present a la premsa internacional i just després d'això va venir a Barcelona i aquí va tenir molt d'impacte i aquí va haver un factor per mi molt important del vincle que vam tenir amb l'Anna Politkovskaia, que és el paper de la Yael Langella. Al nostre comitè d'escriptors empresonats hi teníem la Yael, que era un fenomen, que parlava 13 llengües, entre elles el rus, i des del primer moment que va arribar l'Anna Politkovskaia, la Yael i ella eren com confidents. L'Anna Politkovskaia venia als dinars, als sopars, feia les presentacions i tot era molt cordial, i després se'n tornava caminant amb la Yael a l'hotel i es van fer amigues. I això va fer, recordaré sempre que la persona que em va trucar a mi per dir-me que l'havien assassinada va ser la Yael. I és aquest miracle del PEN internacional en què aquests casos de solidaritat en el qual ens organitzem per intentar ajudar acaben esdevenint la teva vida personal, els teus amics, la gent que realment t'estimes i que... I diguem que això és el secret del PEN internacional i del PEN català. Si hem aguantat, si hem resistit 100 anys, si seguim sent tan pertinents avui, després de 100 anys de pica-pedra, és perquè aquests vincles entre nosaltres com a escriptors que volem ser solidaris i amb les víctimes de la repressió és irrompible, és molt fort. I aconseguim que es desplegui de moltes maneres. Vam decidir, com a PEN català, com que venia el Fòrum Universal de les Cultures, vam proposar de fer-hi, l'any 2004, una segona Conferència Mundial de Drets Lingüístics, per rellançar encara més tota la feina que estaven fent a l'UNESCO de cara a la promoció que les Nacions Unides tinguessin un text universal de defensa dels drets lingüístics. I per moltes coses curioses que van passar dins d'aquell equip, aquest projecte va tenir una oposició frontal del govern de Madrid, el govern del Partit Popular, amb l'Aznar de president en aquell moment, i quan ja estava tot organitzat, va caure a l'aigua el projecte. I els organitzadors del Fòrum Universal de les Cultures es van reunir amb nosaltres i ens van dir és que ho tenim tot muntat, però realment això no ho podem tirar endavant. Hi ha una proposta alternativa que vosaltres, com a PEN català, poguéssiu fer amb el mateix format que havíem pensat, i jo vaig contactar immediatament Londres i vam decidir que faríem a Barcelona, l'any 2004, la vam fer, la gran conferència mundial del Comitè d'Escriptors Empresonats, i és aquest moment en què va venir el Salman Rushdie, va tornar a venir l'Anna Politkovskaia i la Frances Fitzgerald i els grans autors d'aquí. Van portar el cas de l'Alim Rabet, aquest periodista marroquí que havia estat detingut al Marroc, que havia fet una vaga de fam i el PEN català l'havia apadrinat
durant tot aquest temps, i l'Imrach va ser una de les estrelles d'aquesta conferència mundial d'escriptors empresonats que van fer en el marc del Fòrum de les Cultures, i això va fer que el nostre comitè d'escriptors empresonats, el PEN català, fos molt visible a nivell internacional. Tant que vam participar activament en repensar què s'havia de fer amb els escriptors a l'exili. Era un problema que nosaltres, com a PEN internacional, arrossegàvem, fèiem campanyes per escriptors empresonats, aconseguíem en molts casos que sortissin de la presó, no sé, el Faraj Sarkoohi sortia de la presó a l'Iran, aconseguíem treure'l de l'Iran i el portàvem a Alemanya i arribava amb unes seqüeles brutals de la tortura a les presons iranianes i què en fèiem? I llavors el PEN alemany s'espavilava i buscava i més o menys, però no teníem una estructura d'acollida per a escriptors a l'exili. I aquí és on la Rafaela Salierno, representant el PEN català, va participar en tots els debats que va haver-hi i vam ser fundadors, la Rafaela va anar a Noruega i vam ser fundadors de la xarxa internacional de ciutats refugi per a escriptors perseguits. I això va fer que des del començament, aquests dies, a Gdansk, hi ha la conferència de les actualment 76 ciutats refugi i Barcelona, el PEN català, som una de les primeres ciutats refugi i hem estat promovent aquesta xarxa de manera molt activa i realment hem creat un model interessant d'acollida d'escriptors a l'exili perquè molts d'ells han tingut un paper rellevant, les seves obres s'han traduït i realment ha funcionat molt bé. La Rafaela Salierno ha fet al llarg dels anys una feina extraordinària d'acollida d'escriptors, hem tingut el recolzament de l'Ajuntament de Barcelona i després vam aconseguir també que escriptors s'acollissin a Girona, amb el recolzament de l'Ajuntament de Girona i fins i tot a Palma en un cert moment. I això ha fet que també en l'àmbit del comitè d'escriptors empresonats a nivell internacional el PEN català tingués una gran visibilitat. O sigui, el nostre comitè de referència sempre ha estat a la traducció dels drets lingüístics, però en l'altre també hem fet una feina molt activa i molt visible. Aquests anys que he fet de director del PEN Internacional a Londres, des del 2014 fins al 2021, han estat uns anys fantàstics per veure de quina manera funciona una organització com el PEN. O sigui, el que tothom sap és que els delegats participen a l'assemblea de cada congrés, que prenen conjuntament les decisions sobre les campanyes que farem, sobre les trobades que farem, però el que a vegades es coneix menys és la feina que fa aquest equip de Londres, el secretariat, 20 persones, que el que fem és dinamitzar l'organització. El PEN, per definició, és horitzontal, són els centres, és a la base on hi ha la força, són els escriptors de 150 centres, més de 40.000 escriptors arreu del món, que formen la taranyina, la xarxa del PEN internacional. Això és la força. Però per dinamitzar-ho cal aquest equip de Londres que jo he dirigit i cal pensar que, no sé, 50% del nostre temps o més és dedicat a buscar fons, però buscar fons amb sentit. Per exemple, una de les coses que jo em vaig trobar és que em van nomenar director el 2014 i en el congrés que vaig organitzar, el primer congrés que vaig organitzar, el congrés del Kirguistan, a Bishkek, allí el Josep Maria Terricabres, que era el president del Comitè de Traducció de Drets Lingüístics, va ser substituït per la Simona Skravec, que va ser elegida en aquell moment com a nova presidenta del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics. I llavors, el que ens interessava més a la Simona, a nosaltres com a catalans, però també el board, el Consell del PEN Internacional, era que amb el pes enorme que té el comitè d'escriptors a la presó dins del PEN Internacional, i lògicament, perquè és la nostra missió primera, hi hagués un contrapès del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics, perquè afavorim la participació dels escriptors, defensem no només l'escriptor, sinó la llengua de l'escriptor, i llavors vam confegir una proposta de mobilitzar els centres PEN de cara als drets lingüístics. Això va fer que jo viatgés amb la Romana Cacchioli, amb la meva mà dreta al Secretariat de Londres, vam viatjar a Suècia, el finançament del PEN Internacional
el 50% ve de la cooperació internacional de Suècia, i vam proposar a la cooperació internacional de Suècia que volíem organitzar reunions per regions per dinamitzar el centre SPEN a nivell local, però que volíem fer-ho en perspectiva de drets lingüístics. Llavors, ja el 2016 va haver una primera reunió a Johannesburg. La Simona va confegir un informe sobre les dificultats d'editar per als escriptors de Kènia, de Nigèria i també en casos amb Haití i en d'altres llocs. I vam presentar un informe a Sud-àfrica. En una reunió hi havia tots els centres PEN africans, tots, no en va faltar ni un. Fins i tot vam tenir observadors de països on no hi havia PEN. Hi havia una escriptora de Somàlia, on no hi ha un centre PEN, que va venir, i llavors aquesta presència massiva de tots els escriptors africans va fer que el compromís de PEN en promoure les literatures africanes, promoure el que fan, tingués molt d'impacte. Tant que aquest finançament que ve de Suècia s'ha mantingut en molts centres PEN africans, que el que fan és tallers d'escriptura creativa als batxillerats i a les escoles superiors. Fan tallers amb joves d'escriptura creativa en les llengües locals. I això s'ha mantingut, i actualment hi ha molts centres que ho fan a Sierra Leone, a Zimbàbue, a Zàmbia. En molts països estem promovent les literatures locals a partir de formar escriptors i afavorir que es publiqui en format digital, moltes vegades, però també en revistes i en editorials. Per tant, aquest és el funcionament. L'Assemblea de Delegats recolza el treball que fa el Comitè de Protecció de Drets Lingüístics i des del Secretariat de Londres busquem el finançament i dinamitzem la xarxa PEN per promoure-ho. I això ha fet que ha seguit la feina, la vam fer a l'Índia, vam fundar el centre, el 2017 vam fundar el Centre PEN del sud de l'Índia, amb escriptors en 8 llengües del sud de l'Índia, el Malayalam, el Kannada, el Telugu, el Marathi, aquestes llengües del sud de l'Índia, i el que ha estat un punt d'inflexió en el PEN internacional, i n'estic francament content, és que la Simona va plantejar molt bé una reunió que es va fer a Chiapas el 2019. El títol de la reunió era Escrivim el futur en llengües indígenes, i vam posar la primera pedra per a la creació de centres PEN en llengües indígenes americanes. I ja el 2020 es va crear a Chiapas el PEN Chiapas Pluricultural, amb escriptors en 12 llengües maies i en zoque, que és una llengua de Chiapas que no és de la família de les llengües maies, i en castellà. I el 2021, l'any del centenari, es va fundar el PEN Quichua. I que en el moment del centenari, el PEN, en comptes de celebrar el passat, que òbviament ho hem de fer, però mostri que hi ha una nova frontera que estem travessant, que és la frontera d'incorporar en el debat internacional les llengües indígenes americanes, per a mi és molt important. Perquè molt ràpidament, de la creació d'un centre PEN, se'n tradueix que es conviden escriptors d'aquestes literatures als festivals literaris, que els autors poden intercanviar els uns amb els altres, que, per exemple, la revista El PEN Internacional que es fa des de Suècia ha traduït diversos autors maies i quítxues en els seus diferents números, i això és ben bé la nostra missió. La nostra missió és obrir la família de les literatures del món tant com puguem per acollir tantes literatures com sigui possible, i aquesta cunya que ve de l'experiència catalana, basca, eslovena, croata, galesa, aquesta cunya que ve de les antigues nacions europees, actualment, gràcies a la feina que hem fet en aquests últims 8 anys, s'ha estès a nivell internacional, i és una cosa molt assumida que el PEN internacional té diversos projectes oberts molt importants, però té un comitè de traduccions i drets lingüístics i un comitè d'escriptors a la presó que realment dinamitzen el conjunt de la nostra organització. Dins d'aquest equip de Londres, a més d'organitzar i de coordinar els centres PEN i els congressos i tot, tenim un equip de recerca. Un equip de recerca amb un especialista a cadascun dels continents, que el que fan és contínuament esbrinar casos d'escriptors, periodistes, dramaturgs, novel·listes, poetes, perseguits per la seva feina com a escriptors, o en alguns casos perseguits per d'altres raons, però
perseguidor. Per exemple, el Selahattin Demirtas, que és el president del partit kurd a Turquia, fa anys que és a la presó com a militant de la causa kurda, però a la presó ha esdevingut un escriptor de primera fila i és un dels nostres casos. I aquest equip, en coordinació amb els centres PEN, que de vegades notifiquen casos del seu país, aquest equip va mantenint contínuament una llista de casos del PEN internacional. I aquesta llista és la que tenen els centres per triar, a la mesura de les seves capacitats, a quins escriptors volen protegir, quins escriptors volen escollir com aquells pels quals faran campanya segons les seves possibilitats, la seva capacitat d'influència o els interessos que pugui haver-hi. I això, per exemple, els responsables europeus, la persona és una francesa que porta la llista de casos per Europa, ha estat en molt contacte amb el PEN català per tots els casos recents, els casos dels dos Jordis, el cas del Valtònyc, del Pablo Hasél, fins i tot es va fer una intervenció a nivell del Consell de Drets Humans de Nacions Unides, se n'han fet dues en anys recents, en les quals el PEN català hi ha participat de manera molt activa a través del PEN internacional, i tota aquesta feina la fa aquest equip de 5 persones a Londres, que són especialistes, són investigadors en temes de drets humans i de llibertat d'expressió, i ho mantenen. Però el que és molt bonic de veure és com són els hereus del que es va començar el 1960. El 1960, en un congrés a Rio de Janeiro, el PEN Internacional decideix crear un comitè especialitzat en els escriptors empresonats. Llavors, quan mires les actes antigues que estan reproduïdes en el llibre del centenari, és molt emocionant de veure com va començar tot plegat. Van començar aprovant que hi havia d'haver un comitè especial per vetllar pels nostres col·legues que sofrien persecució, i en un annex a les actes del Congrés van fer la primera llista de casos, que vol dir senzillament que escriptors que eren a l'exili i que venien d'Albània, d'Hongria, d'Estònia, van recollir, a través del que ells coneixien a la premsa oficial i contactes, van recollir i van fer una primera llista de casos. Hi ha una trentena de casos, que és la primera vegada que es va fer. L'any 1960 es decideix escriure el comitè i automàticament, com el comitè ha de vetllar per casos concrets, es fa una primera llista a través dels escriptors que eren a l'exili. I això, amb el temps, ha anat evolucionant, i ara des de ja fa 8 o 9 anys són llistes que es troben online i que són molt actives, i que tot algun centre n'ha fet webs específics que fa molt fàcil cercar els casos, però és important que des del 1960 ja fa 62 anys que anem fent llistes de casos, i la llista actual que es pot trobar en el web del PEN Internacional avui mateix és hereva de tota aquesta tradició. Un congrés internacional jo cada vegada penso que són un miracle, perquè els organitzen els centres. O sigui, l'estructura internacional ho recolza, però tota l'organització és un centre que té un gest d'hospitalitat, ben bé de donar la benvinguda a tota una xarxa internacional d'escriptors que viatgen. Evidentment, cada centre assumeix el cost del viatge, el cost de la manutenció dels delegats durant els dies del congrés, però tota l'organització la fa el centre local. De manera que és una molt bona ocasió per mostrar la realitat de cadascuna de les cultures. Cada congrés és una festa de la cultura local, i potser el cas més extraordinari que he viscut últimament és el 2019, va haver-hi 2019, sí, va haver 18. 2018 va haver-hi el congrés a l'Índia, i de veritat que és un dels moments més surrealistes que he estat. A mi, com a director, em tocava anar i vetllar perquè tot estigués bé i que els finançaments funcionessin i tot això. I vaig anar a l'Índia al març del 2018, i a la ciutat de Pune, el comitè organitzador comencen a parlar i diuen: no, hauríem de fer una manifestació
on apareguessin totes les llengües del món. S'acabava de fundar aquest centre PEN del sud de l'Índia, amb escriptors de 8 llengües, i van dir, no, hauríem de fer una manifestació pels carrers on els estudiants portessin els noms de les 6.000 llengües del món. I vaig dir, però de què esteu parlant? Llavors, allà havien convidat el representant d'algunes de les universitats, hi havia un rector i 2 vicerectors, i l'organitzador del congrés, el Ganesh Devi, es gira cap als representants de la comunitat universitària i els diu, podem aplegar 10.000 estudiants? I va dir, 10.000, cap problema, si vols més, però 10.000 sense cap problema. I vam tenir, no van arribar a 10.000, però devien ser 5 o 6.000 estudiants manifestant pels carrers de Pune amb els cartells que portaven els noms de les 6.000 llengües. Això vol dir que es va dinamitzar a nivell local universitari, es van organitzar comitès a les diferents facultats, es van imprimir els noms de les 6.000 llengües, cada grupet portava els seus cartells, es van posar mudadíssims per fer... Era com una forma de peregrinatge, més que una manifestació, afirmant la diversitat lingüística del món i la diversitat lingüística de l'Índia, amb més de 700 llengües, en un moment on hi ha un govern autoritari a l'Índia, un govern molt clarament fanàtic de l'hinduisme i del hindi com a llengua que vol esclafar el conjunt de les literatures i de les llengües de l'Índia. Per tant, tenia molt potencial polític a nivell local i per a nivell internacional una celebració de la diversitat lingüística. Llavors, quan ens trobem en un congrés, t'has d'imaginar ben bé les Nacions Unides. Una sala on per ordre alfabètic, des de la A, des de l'afar, hi ha un pen afar o un pen albanès, fins la Z, el pen de Zàmbia i el pen de Zimbàbue, per ordre alfabètic vas tenint tots els centres pen i els catalans sempre al costat dels canadencs perquè l'alfabet ens ha plegat. I així és molt impressionant perquè pensa que en aquesta assemblea de delegats, 2 delegats per centre, quan debatem, tothom té el mateix pes. És a dir, el nou pen Chiapas pluricultural d'escriptors indígenes de Chiapas, quan voten, el seu vot val el mateix que el pen americà, que té 10.000 socis, que té un pressupost que és 5 vegades el del pen internacional, i això fa que sigui molt ric el debat. I, evidentment, es debaten les resolucions dels diferents països, s'aprova els nomenaments i les eleccions dels presidents dels comitès, s'escullen els presidents, per exemple, hem tingut l'últim congrés l'elecció del nou president internacional i ha guanyat el candidat que recolzava el pen català, el Burhan Sönmez, l'escriptor kurd de Turquia i ben traduït en català i ben conegut aquí, però ha estat en debat amb la Gioconda Belli de Nicaragua i el Ben Okri de Nigèria. Hi ha hagut un veritable debat. Realment va haver-hi un debat entre delegats sobre quin tipus de president es volia i què és el que podia afavorir. I finalment va guanyar el Burhan Sönmez. Són espais realment de participació i de debat i la feina del secretari internacional és afavorir aquesta participació. Aquí és on nosaltres intervenim en els congressos, sí, per afavorir que hi participi tothom. Quan hi ha centres PEN, fonamentalment a l'Amèrica Central, a l'Àfrica, que no poden cobrir les despeses de viatjar fins al congrés o de la manutenció durant aquells dies, el que fem és buscar formes de finançament. Altra vegada, els suecs, els noruecs, els finlandesos, hi ha fundacions que recolzen que 2 escriptors de Guatemala participin en un congrés que té lloc a Filipines i puguin intervenir i representar el seu país. Per tant, és ben bé un moment de celebració de la diversitat literària i cultural, és un moment d'hospitalitat en què un centre PEN acull delegats de tot el món i és un moment de definir les polítiques de l'organització, les campanyes principals, els casos en els quals ens centrarem i per al nostre comitè de traduccions i drets lingüístics és el moment de llançar campanyes específiques com aquesta campanya per promoure que es creïn centres PEN indígenes a Amèrica.